el missatge que vull llançar avui ací des d'Alcira és molt clar. Si no n'hi ha opció de canvi a casa nostra, és perquè el PSOE ha decidit imitar el PP, fer les polítiques de dreta del PP. Ha estat incapaç de plantejar una alternativa progressista. Per això, des d'Alcira, i en representació de tot aquest moviment que representa Compromís, reclame el vot dels progressistes valencians per a Compromís, perquè per a fer polítiques de dreta ja està el PP. I això no ho anem a tolerar. Quan uno va a comprar, si pel mateix preu té la marca, que no la marca blanca, compra la marca. Si uno va al mercat electoral i per a fer lo que fa el PP ja està el PP, compra el PP. El PSOE ha estat incapaç de plantejar una alternativa sèria, progressista, alternativa a les polítiques del PP, i per això en estos moments no té canvi. La única veu clara de defensa dels nostres interessos, de defensa dels valors progressistes d'esquerra que ha hagut a les Corts Valencianes i evidentment a favor del País Valencià, ha sigut Compromís.